Doncs el meu nom és Ignasi Ribas i sóc investigador de l'Institut de Ciències de l'Espai del CSIC i també director de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. Aquests centres en els que treballo fan recerca de l'espai, tant fent servir l'espai com a plataforma, és a dir, per observar altres coses com l'univers o com la Terra, i alhora també l'espai com a lloc d'estudi, és a dir, la nostra pròpia Terra, el sistema solar, les estrelles, les galàxies i tot l'univers, la cosmologia. Jo em dedico als exoplanetes, que els exoplanetes són planetes que donen voltes a estrelles diferents del nostre Sol. Llavors, el meu interès és descobrir-ne de nous, com més petits millor, com més semblants a la nostra Terra millor, i també caracteritzar-los, que significa recollir-ne informació per saber quina mida tenen i per saber de què estan fets. I si anem recollint aquestes dades a través d'observatoris des de la Terra i també des de l'espai, l'objectiu final és intentar veure si aquests planetes que trobem són habitables, és a dir, que hi pogués haver vida, i no només això, sinó que si són habitats, és a dir, que tinguin una biosfera, vida a la superfície. El meu interès de la ciència ve des que era molt petit. Sempre m'agradava calcular coses, quan anàvem de viatge amb els pares sempre feia els meus números, però hi va haver un punt crucial al que vaig dedicar, em va interessar molt l'espai, l'univers, i va ser quan un veí, jo vivia en un bloc de pisos a Manresa, un veí s'havia construït un telescopi, quan jo tenia uns 12 anys, jo vaig pujar l'ull darrere d'aquell telescopi i vaig veure la Lluna i vaig veure Júpiter i vaig estar totalment convençut que m'havia de dedicar a l'astrofísica. Bé, el repte que jo us proposo és el següent. Des de l'Observatori del Montsec, amb uns telescopis que hi ha allà, hem descobert un exoplaneta. Aquest exoplaneta l'hem trobat fent servir un mètode que es diuen els trànsits, que es tracta de mesurar petites disminucions de la brillantor de l'estrella quan el planeta passa pel seu davant. I ara us faré un petit model perquè ho veiem més clar. De moment, engeguem una estrella. Veiem aquí la nostra estrella, que brilla una quantitat determinada, està al cel, i imaginem-nos que al voltant té un planeta, que és aquesta pilota de tennis, que és molt més gran del que realment seria, però per el cas del model ja funciona. Imaginem-nos que el pla de l'òrbita d'aquest planeta no és ni així ni així, sinó que en un cert moment passa per davant de l'estrella, com seria ara, i per tant tapa, aquest planeta tapa una part del disc de l'estrella i l'estrella brilla una mica menys. Quan passa per davant, l'estrella brilla una mica menys. Això se'n diu un trànsit planetari. Això el que es fa és prendre tot de dades, tot d'imatges, a través d'aquest telescopi, espereu que parli l'estrella, a través d'aquest telescopi i hem d'anar veient com varia la brillantor de l'estrella al llarg del temps. Doncs tenim una colla d'aquestes imatges i la idea és que les analitzeu per veure aquesta baixada del trànsit i d'aquesta baixada del trànsit els reptes són tres, de fet. Heu d'ajudar-nos a determinar quina és la mida d'aquest planeta. Com més profund sigui el trànsit, vol dir que més gran és el planeta perquè tapa més estrella. I com més petit és el planeta, doncs menys profund és aquest trànsit. Per tant, us demanaríem que ens ajudéssiu a determinar quina mida té aquest planeta i com és, per tant, no? Si és com un Júpiter, si és com Saturn, si és com Neptú, si és com la Terra, i saber una mica d'aquestes propietats. Per altra banda, sabem que l'estrella està situada a una distància de nosaltres de 750 anys llum. Que això no sabem si és molt o poc, i el que us demanaria és que féssim una mica d'imaginació i penséssim com ens podem comunicar amb aquest planeta. Imaginem-nos que hi hagués habitants, que crec que no serà el cas, però com podríem enviar senyals i com que trigarien a arribar i a tornar. O bé, si plantegéssim d'agafar la nau que els humans hem construït, que és més ràpida, quant duraria el viatge? És a dir, si un humà decidís anar a estudiar aquest planeta in situ, quantes hores, dies, anys o segles de viatge hauria de fer? Va? I la tercera part del repte, que per cert podeu triar la que vulgueu i desenvolupar-la, és fer servir la imaginació i ajudar-nos a il·lustrar com podria ser aquest planeta, com ens l'imaginem, o sigui, com un planeta com Júpiter, com Saturn, com la Terra, i a través, i fet a escala, això és el que us demanaríem, fet a la seva estrella i el seu planeta, doncs feu una il·lustració de com penseu que pot ser. Per tant, un repte en tres parts, de les quals podeu escollir fer-les totes o només una d'elles. Determinar com és aquest planeta, quina mida té i ajudar-nos amb això, pensar com seria el viatge i quant duraria en aquest planeta, el segon, i el tercer seria doncs, ajudar-nos a il·lustrar com ens imaginem aquest planeta en realitat. Doncs bé, aquí teniu el repte, moltes ganes de que hi participeu, animeu-vos a fer-ho, ja sabeu que l'astronomia i l'astrofísica és una ciència apassionant que ens ajuda a entendre el nostre context i on som de l'univers. Jo sento una profunda passió, espero contagiar-vos a vosaltres i si ens ajudeu doncs, a fer aquesta recerca, us estarem molt agraïts. Ànims, doncs. Fins aviat.